Figueres ha experimentat una gran millora epidemiològica en les darreres setmanes i el risc de rebrot ja està per sota de la mitjana catalana. La ciutat ha passat dels 330 positius per cada 100.000 habitants a només 50. Figueres fa 3 setmanes patia una situació difícil, molt difícil. La gent ha pres consciència. Prendre consciència vol dir superar les situacions de rebrot. Per tant, a dia d'avui estem aquí per dir que estem contents, que la ciutat funciona, que la ciutat és segura, que som una ciutat amb una situació normalitzada com moltes altres ciutats del país, però que evidentment hem de seguir sent responsables. L'alcaldessa ha agraït la col·laboració i esforç de tota la ciutadania i especialment del sector serveis. L'Ajuntament continua negociant possibles ajudes amb la Generalitat. Quan el teu model productiu es basa en el sector serveis i el sector comerç és el més abundant, doncs realment en una situació com aquesta és complicat. S'està treballant conjuntament amb el Departament d'Empresa i Coneixement. La veritat és que hi ha molt bona voluntat i molt bona predisposició per part del Departament. Jo mateix he pogut parlar personalment amb la consellera Chacón i s'està treballant precisament perquè aquestes mesures arribin a la ciutat de Figueres. Després de setmanes de restriccions, en les properes hores reobriran parcs infantils i parcs urbans i dijous ho farà el Mercat de la Roba amb totes les mesures de seguretat. Des de fa una setmana també s'han reiniciat les activitats culturals d'estiu a les places Josep Pla i a la de la Càtedra.